Hola, benvinguts al Cardedeu Informatiu Especial Mostra d'Entitats 2010. Us saludem des del Parc de la Serreta, l'escenari d'aquesta mostra d'enguany que s'ha fet al barri del Poble Sec. Des del divendres fins al diumenge, una quarantena d'entitats del poble han demostrat la seva activitat i també han volgut captar nous col·laboradors. El divendres va començar aquesta mostra amb un concert d'Antitot i en David Rossell al Bar Tarambana. Aquest era el segon any d'aquest nou model de mostra d'entitats en ruta pels barris de Cardedeu. Si l'any passat era l'Estalvi qui acollia les parades, enguany ha estat el barri del Poble Sec que ha pogut presumir del Parc de la Serreta acabat de condicionar. Amb aquestes ja són 6 les mostres d'entitats i no han tingut un camí fàcil. La crisi econòmica va obligar l'any passat a reduir un 40% el pressupost d'aquesta fira. Enguany, però, s'ha quedat igual, ni més ni menys. La mostra ha esquivat la crisi amb menys infraestructura, però amb les mateixes activitats i entitats participants. Jo la valoració que em faig és molt bona. Primera, perquè es coneix el Parc de la Serreta, es potencia el Parc de la Serreta, a part de potenciar totes les entitats. Hi ha molta gent que no havia pujat mai al Parc de la Serreta, ja ha pujat amb l'excusa de la mostra d'entitats. Si es fa al centre, hi ha gent dels barris que no es desplaça al centre per veure la mostra. I d'aquesta manera, com a mínim un cop l'any, cada barri doncs, pot gaudir de totes les activitats que fan les entitats. Per tant, jo per mi penso que és molt positiva. Des de Participació estan molt satisfets amb el model de mostra itinerant, però sembla que no es veu així des de totes les regidories de l'Ajuntament. Des del Consistori es va dir a un diari de la comarca que el pressupost s'havia retallat aquest any i que la fira se celebraria cada 2 anys. Si ha d'anar per mi, la mostra s'ha de fer cada any. Les entitats treballen tot l'any i cada any. Per tant, donar aquesta oportunitat a les entitats s'ha de donar sempre. Per tant, la meva filosofia és que s'ha de fer cada any. L'any que ve hi ha eleccions i, per tant, no podem acomiadar aquesta mostra fins l'any que ve. Dependrà de la correlació de forces i del futur govern que sortirà de les votacions del maig. L'entitat cultural L'Esquellot va organitzar el concert de Titot i David Rossell obrint la mostra d'entitats i associacions a Cardedeu. Francesc Rivera, més conegut com a Titot, i David Rossell van començar fa 11 anys a fer concerts. Quan no tocaven en solitari, ho feien amb els grups Brahms i Mesclat. Durant aquests anys van viatjar arreu dels Països Catalans i van enregistrar el disc Viatge efímer a la Vall dels Morts. L'agost de 2009, el duet va presentar un nou espectacle, L'Esca del Pecat. Després del concert va actuar el punxadisc Barney.